A continuació us oferim l'enregistrament de la conferència Esport i País, a càrrec del senyor Josep Lluís Vilaseca, exsecretari general de l'Esport. Obre la conferència el secretari general de l'Esport, el senyor Ivan Tibau. Una conferència que compta amb la presència del president de la Fundació Catalana per a l'Esport, el senyor Rafael Espanyol i Navarro. Bona tarda. Moltes gràcies per la vostra assistència. Ha sigut un verdader èxit. Jo ja vaig dir a la Josep Lluís el primer dia que vam encetar aquestes converses. He dit, home, en el moment que surti el teu nom, això serà un èxit, i ho ha sigut. Hem tingut que dir inclús a gent, perquè l'espai és el que és i no donava per més que si podia ser que no vinguessin, perquè haurien d'estar de peu. I jo vull agrair la presència, en primer lloc, del senyor Ivan Tibau, secretari general de l'Esport, del senyor Josep Vilaseca, que ens farà la conferència, dels exsecretaris generals de l'Esport, de directius de la Secretaria General, el senyor David Moner, president de l'UFEC, un exconseller honorable, que és el senyor Bassanyes, em fa molt de goig que estigui aquí. Tots vosaltres, regidors d'ajuntaments, professors, benvinguts en aquest dia, que per nosaltres, aquesta fundació, és un dia especialment important, perquè quan vàrem començar aquesta nova singladura de la fundació, vam començar a pensar quines coses noves podríem fer. I entre les que vàrem pensar és intentar crear un espai de trobada i debat sobre l'esport català. Avui l'encetem amb una conferència, però més endavant hi haurà debats sobre temes esportius sempre, que ens permetin seguir a tots col·laborant, ajudant i tenint clar l'esport. M'he deixat de saludar també el senyor Lomà, que el veig aquí ara, que em fa també goig que estigui entre nosaltres. Fa poc temps li vàrem fer aquí una festa d'honor i avui ens acompanya també. Aquesta fundació, que la majoria de gent segurament ja la coneixeu, està formada per la Generalitat de Catalunya i per un grup d'empreses que no m'agradaria deixar-me ningú, però des d'Endesa, Colbe Group, Fluidra, USA, els laboratoris Esteve, Mafre, etc. Vull dir, molta gent que col·labora i intenta, amb aquesta fusió entre el que és la societat civil i la Generalitat de Catalunya, de tirar endavant el que és el nostre objectiu, que és la promoció realment de l'esport català. Amb aquest espai de trobada i debat, dintre de pocs dies tindrem altres conferències i altres esdeveniments, però jo em voldria, sense que menyspreu de cap altre, dos que són importants: aconsellar l'Esport i Economia, que ens acompanyarà l'honorable Andreu Mascollell, conseller d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, i també ho conclourem amb una sobre esport i els valors, que ho farà el senyor Moner. Entremig estem negociant amb en Joan Xiol, que és un advocat important de Catalunya, per fer una conferència sobre dret i esport, i jo crec que tot aquest espai de trobada serà un èxit. M'he deixat també ja esteu veient que em deixo coses, no? Però no passa res. M'he deixat l'Albert Marcó, que és el director de l'esport d'aquí a Catalunya, que no és un oblit, simplement que quan li fan un paperet, llegeix el paper, llavors hi ha alguns que hi són i altres que no hi són. En tot cas, estem encantats que estiguis aquí amb nosaltres. El que és important avui és que el senyor Vilaseca, nosaltres li vam estar donant voltes a veure com encetàvem això, i ens va semblar que el senyor Vilaseca era d'aquelles persones que dintre de la Secretaria de l'Esport ha posat un caràcter i una manera de ser
i és veritat, no és una lau, sinó és una veritat. Ens donava sempre la sensació de que quan hi insistia ell, a més han sigut molts anys que ha estat al front, ens ha semblat que ha honorat molt aquest càrrec, fins al punt que sempre dèiem que havia de ser un conseller, més que un secretari de l'esport. En tot cas, aquí està i farà una reflexió sobre l'esport i la construcció de la identitat nacional catalana amb aquesta conferència que farem ara. El senyor Josep Lluís Vilaseca i Guasch va néixer l'any 30, és advocat, està vinculat al món de l'esport i ha estat directiu del Futbol Club Barcelona als anys 69 al 77, ha sigut president de la Comissió de Disciplina de la UEFA i actualment és el president del Tribunal Espanyol d'Arbitratge Esportiu. En el vessant polític, el Josep Lluís Vilaseca també ha estat diputat del Parlament de Catalunya, ha sigut, evidentment, secretari general de l'esport entre els anys 80 i 95, que no està mal, va estar 15 anys, i l'any 2002 va rebre merescudament la Creu de Sant Jordi i el 2007 va rebre l'Ordre de Mèrit de la UEFA. Actualment, també el senyor Josep Lluís Vilaseca, que no deixa de treballar, és president de la Fundació de l'Agrupació Mútua. Jo li dono les gràcies, li dono pas i espero que ens acompanyi també en les properes conferències que hi hagin, com en aquest cas exsecretari. Molt bé, moltes gràcies a tots i passo la paraula al senyor Vilaseca. I nosaltres ens estem. Moltes gràcies, president de la Fundació que m'ha convidat, secretari general, director general, els ha anomenat quasi tots, però jo els hauria d'anomenar tots perquè tots són amics meus i per tant m'excuso. Quan fa 2 mesos em van dir home, vine a inaugurar aquest cicle de conferències que fem, vaig tenir la debilitat de dir-li que sí, perquè faltaven 2 mesos. Després només li vaig posar una condició. Posem un títol que sigui ben ampli, que després pensarem què diré. I el títol doncs és Esports i País, i aquí cap tot. Era fonamental per mi perquè no tenia idea del que diria. Ja no em pertoca a mi, perquè molta gent es pensa i ha vingut pensant que jo diré grans coses. Ja no em pertoca perquè no tinc responsabilitats públiques, fer algunes reflexions. Al final, després de molt rumiar i pensar que havia de fer una cosa molt passada de moda, quan vas a tot arreu, ara de què parla la gent? De la crisi. Tothom veu i diu, oi, estem molt fotuts, oi, sí, estem malament. I en sortirem, el primer que diu la gent, en sortirem. Dic, home, esclar que en sortirem. No sé com, ni de quina manera, ni quan, però en sortirem. I aleshores dic, a mi el que m'interessa ara és l'esport, i l'esport, exacte, l'esport que passa, té problemes, no hi ha subvencions i tot plegat, i en sortirem de l'esport. I jo dic, home, i tant si en sortirem. I aleshores jo em cenyiré a dir el per què penso que en sortirem. Bé, aleshores, amb aquest títol d'Esports i País, començaré a fer unes reflexions ràpides, si puc, que són les següents. Per què dic que en sortirem? Doncs perquè l'esport català té una fortalesa que ve de tan antic i que té una història i un present esplendorós, perquè la crisi hi és, però té un present, escolta, només hi ha que posar la ràdio i la tele, només parlen de desgràcies en quant al tema de crisis, però quan parlen d'esports, doncs abans d'ahir, no sé quantes medalles per la sincro, ahir el Purito, segon d'això, demà passat o d'allò hi haurà el Gran Premi de motos. Segur que tindrem. Per tant, campions a manta. Diners pocs, però els campions hi són. Aleshores, esclar, un país, una nació com la nostra,
que té una història, de veritat, té un present, doncs ha de tenir futur. Hi ha molta gent que s'ha enganxat al món de l'esport i moltes comunitats autònomes, ara estan més bé que vosaltres, etc. Però quan ve una crisi com aquesta, que és una crisi més que econòmica total, però de valors, el valor de l'esforç, del treball i tot això, de la serietat, de l'honradesa, crisi de valors, jo crec que és això, i potser convenia una cosa així per sacsejar el món que no sé cap on anàvem. Doncs quan la cosa econòmica comenci a anar bé, que ja hi anirà, no sé quan trigarà, però ja hi anirà, aleshores el que interessa és que l'esport, i aquests que han vingut darrerament i que quasi bé diuen nosaltres fem més que vosaltres, doncs tots aquests ja veurem com quedaran de malparats, perquè no tenen aquesta fortalesa com tenim a l'esport català. I aquesta és el que intentaré explicar, i per explicar-ho, esclar, hauré d'explicar la història de l'esport català. No us espanteu, perquè la història és llarguíssima, però jo la resumiré molt ràpidament. L'esport català comença l'any 97 després de Crist. El Lucius Minucius Natalis, doncs un català nascut a Barcelona, agafa una quadriga, gràcies, m'haureu d'anar ajudant, una quadriga i embarca amb no sé quants cavalls i se'n va i participa en la 292 Olimpiada de Grècia, de l'antiga Grècia, imagineu-vos. I allà diu que guanya. Això és una referència, diguem-ne, simbòlica, però que és necessari fer-lo, perquè és veritat, a més. No és allò de dir que aquests ho han inventat. Això està documentat. Jordi Lomà, que el veig allà, té un quadre fantàstic del Lucius Minucius. I és veritat, no ens ho hem inventat, és veritat. I, doncs, a partir d'aquí, doncs, en sèrio, l'esport català comença al segle XIX, mitjans del segle XIX, el 1860, amb la primera associació. Tot és arrel de que venen aquí uns enginyers que van a la Fabri Coats i a la Canadenca i comencen a jugar a pilota i a críquet. El críquet fracassa aquí. I comencen amb equips, clubs, federacions, tot això ràpidament es va creant sol. La societat civil ho arregla i va tirant endavant, creixent, i creixent d'una forma espectacular. A final de segle ja hi ha el Barcelona, de seguida ve l'Espanyol, per això hem fet els centenaris, i esclar, doncs aquesta és la verdadera història de l'esport català. I el primer club és el que ara és el Centre Excursionista de Catalunya, i el 1870, em sembla que és, doncs es fan els primers estatuts ben fets, competitius, etc. I el centre, el SEC, demà em sembla que fa amb l'Edurne Passavant una presentació a les 10, que si puc hi aniré, i vol dir que això encara existeix. D'aleshores encara existeix ara, amb totes les penalitats, i a vegades ha anat molt bé, a vegades ha anat molt malament, però això encara està dempeus. Bé, després venen les exposicions universals i cada vegada es fa un salt endavant. La del 1888, un pas endavant, es fan instal·lacions. El 1929 no cal dir-ho. Aleshores ja es comença la primera candidatura olímpica. Guanya París, però Catalunya la presenta. I així va creixent, no cal especificar, però ja veieu com funciona això.